Mig centenar de pilots van participar el diumenge 28 de setembre en la 18a edició de la Pujada al Farell, un clàssic del Campionat Català de Muntanya. La cursa era organitzada conjuntament pel Club Montbui Racing Vallès i AB Motorsport i es va disputar en un tram de 4,2 quilòmetres entre Caldes de Montbui i Sant Sebastià de Montmajor. La prova va plegar un nombrós públic en una matinal on la pluja va ser un dels actors principals durant bona part de la cursa, especialment en les dues mànegues cronometrades. Però malgrat les situacions complicades que generava la conducció sobre l'asfalt mullat, en monoplaces el dominador actual del campionat, Jordi Galofré, també va imposar la seva llei al Farell. Al volant d'un Speedcar GT1000, Galofré va vèncer de manera clara, imposant-se en les dues mànegues cronometrades, amb un avantatge de més de 4 segons sobre el segon classificat. Amb 4 victòries i 2 segons llocs, és el principal candidat al títol. La veritat és que ha sigut una mica sorpresa perquè veníem de participar en un altre cotxe, a l'anterior carrera, i bueno, no sabíem ben bé on estaríem aquí. I érem realistes i vam dir, hòstia, si fem 2.45 ja estem contents. I a la primera entrena ens hem fet 2.44.1 i hem dit, hòstia, doncs teniu opcions. I al ploure, clar, no sabíem on estaríem i, bueno, hem tantejat, hem mirat de no derrapar gaire, no perdre gaire temps i al final, doncs, ha sortit. El segon lloc del podi el va ocupar Francesc Montner, que amb un Demon Car va fer valer el temps aconseguit en la segona mànega de cursa. Montner és segon a la general provisional del campionat amb 3 segons llocs en tot el campionat. Bueno, ha sigut un dia molt complicat, molt delicat, estava l'asfalt molt malament, és un asfalt que patina molt, amb la pinassa, la pols i això, i bueno, hem fet el que hem pogut. Jo era el primer cop que anava en rodes d'aigua, mai havia anat en rodes d'aigua, i ha sigut tot, doncs, una mica tot anar provant, no? Tercer podi de la temporada per Ramon Plaus, que amb un Speedcar GTR va ser tercer al Farell a poc més d'un segon de Montner. El pilot andorrà és quart en la general provisional. No estem acostumats a aigua perquè quasi mai plou. I a sobre hem tingut això, que m'ha agafat un cotxe a l'arribada, un quilòmetre abans de l'arribada, que tampoc no pots valorar si perds o no perds. Ha passat la meta quasi paracops en paracops. I a la segona pensàvem que estava pitjor i semblava que patinés més i encara han baixat un segon, però no ha sigut suficient per fer segon. Però està bé, no, bé, patina molt, bastant complicat, però bé, una bona puja. En la categoria de turismes, victòria per Fèlix Jurado, que al volant d'un Mitsubishi Evo 7 va aconseguir una meritòria quarta posició a la general. Està molt difícil, perquè per mi és el primer any que faig aquesta pujada, i més amb aigua, però bueno, m'ho he passat molt bé i hem acabat. I amb ganes de tornar l'any que ve. Hem treballat fort, eh? Jurado es va imposar gràcies a la segona mànega de cursa, en què per només una mil·lèsima va superar el segon classificat de la categoria, Santiago Vega, i el seu Citroën AX. El tercer lloc en aquest apartat va ser per al Peugeot 206 de David Zenalmor. El trofeu propulsió se'l va endur en Sergi Pavón, 38è a la classificació general, al volant del seu BMW 325i. Entre els cotxes de regularitat esport, el Volkswagen Golf GTI MK2 de Xavier Comella va ser el més regular. Juan Manuel Segura, amb un Citroën AX, va finalitzar la prova segon, mentre que Joaquim Colomer, amb un Seat 127 CL, va ser tercer. Juan Carlos Avilés, amb un Renault 5 GT Turbo, es va imposar entre els participants de regularitat Superesport, seguit de Josep Alonso, amb un Seat 124. La propera cursa del Campionat de Catalunya de Muntanya serà la pujada al Pont de Vilomara, que tindrà lloc el proper 12 d'octubre.